Passem als dígrafs TX i IG, que també ens generen molts dubtes. Este so, representat com el veiem a la pantalla, el trobem, per exemple, a faig i despatx. Ara bé, com es pot saber quan cal escriure TX i quan cal escriure IG? S'escriu TX en tres casos. 1. A inici d'una paraula, check, per exemple. 2. Enmig d'una paraula, com passa amb bitxo. I 3. Al final d'una paraula, com passa amb despatx. En canvi, s'escriu IG al final d'una paraula, darrere de les vocals A, E o U, quan els derivats presenten una G, una J, una TG o una TJ. És el cas de bateig, en què el dígraf IG s'escriu darrere d'una E i el derivat té una J, batejar. Hi ha alguna excepció? Sí. Quan el dígraf IG apareix al final d'una paraula i no va precedit d'una vocal, la I es pronuncia, és a dir, no forma dígraf, per exemple, desig o mig.